El rival del Joventut de la jornada 10 d'ACB és el Surne Bilbao, amb un balanç de 4-5. Els bascos porten 4 derrotes consecutives i només han guanyat un partit fora de casa. La Penya, per la seva part, arriba amb una millora del joc coral i amb el retorn d'Andrés Felip, que podria disputar els primers minuts després de la lesió. Segueixen les baixes dels pivots, Tomic, Vladi, Allen i el nouvingut Cook, que de moment no debutarà. Per tant, Carles Duran segueix tenint una rotació molt justa en el joc interior. Els punts forts del conjunt de Jaume Ponsarnau és que mouen molt bé la pilota, són un equip generós en atac, busca l'extrapàs i sol trobar sempre bones situacions. Tenen un bon potencial exterior, sobretot amb Panzer, Kulamae i Smith. I tenen 3 jugadors de més de 2,10 d'alçada. Són un equip bon taponador i acostumen a tancar bastant bé la zona. Per contra, els punts dèbils els hi capturen 13 rebots ofensius, deixen molt d'espai i això es penalitza. Tenen poca presència ofensiva en el joc interior. Només el britànic Sasha Killeya-Jones és capaç de donar una mica de puntuació. I a més tenen una rotació molt àmplia, 11 jugadors de 11 minuts com a mínim. Això fa que moguin molt la banqueta, però a més perden eficàcia perquè els hi costa estar concentrats molt de temps. No resolen i perden els partits ajustats. Les claus de la Penya serà frenar el joc de Smith i Kulamae, que són els generadors. Crec que optimitzar el pick and roll and play hauria de treure avantatge, buscar els tiradors, sobretot a la banda dreta de l'atac de la Penya, on acostuma a tenir bastants forats l'equip basc, i evitar la relaxació. El conjunt de Ponsarnau afluixa les segones parts, pateix molt els tercers i quarts, tot i que no perden mai la cara al partit, els hi costa molt remuntar i han perdut partits a la mínima. Ser valents, fer que l'Olímpic sigui el 6è jugador, intentar fer màximes rotacions i optimitzar molt bé el joc i els tiradors serà important. Anar a la línia de tirs lliures i sumar punt a punt ha de ser un dels factors importants per en Carles Duran. Sumar la 5a victòria depèn de tot l'equip.